Sí, moltes gràcies, senyor síndic. No, amic Víctor Naudi, no hem pactat res amb el senyor Pere López, ja d'entrada. I també de forma cordial, aquest matí hi ha hagut un debat intens al tom de corresponsabilitat, de responsabilitat, també sobre la llei de serveis socials i sociosanitaris. També donar la benvinguda al debat parlamentari al grup parlamentari liberal. Sempre més siguem, més opinions hi haurà. Jo entenc, senyor López, que la filosofia per la qual fa l'esmena, i estic d'acord amb vostè, ho diu bé el senyor Miquel Aleix, és que en algun moment donat vostè el que vol ficar en evidència és que algun criteri sobre les inversions, sobre el que s'entén avui dia, aquesta paraula tan famosa de sostenibilitat, de lo que és un país sostenible econòmicament, des d'un punt de vista social i des d'un punt de vista mediambiental. Jo ja avanço des d'ara, i vostè ho sap, senyor Pere López, ahir vam estar parlant perquè enganyar-nos, vostè i els companys, la senyora Rosa Gil i el senyor Gerard Alís, i li vaig dir que aquests criteris, una mica, que vostè planteja d'una manera diferent, estan recollits a la nova llei de transferències. Dic això perquè alguns consellers o alguns grups parlamentaris poden pensar que el cap de govern ha explicat coses personalment, es parla de privilegis, diu el senyor Víctor Naudi, al Partit Socialdemòcrata, i és veritat. És veritat perquè d'aquí poc estic a fer una doble votació i sé que la decisió de liberals, que és legítima, està agafada, és no. Sé que la decisió de PP està agafada, és no, i no sé quina serà la decisió finalment del Partit Socialdemòcrata, que legítimament votarà el que entengui. Però aquesta esmena no l'acceptarem. Miri, senyor Víctor Naudi, ahir amb el senyor Pere López, amb la senyora Rosa Gil i amb el senyor Gerard Alís es va parlar, jo penso de forma molt responsable. No va haver-hi cap classe de condicions d'un costat ni de l'altre. Es va explicar la feina que està feta, tenen de reconèixer, suposo, que hi ha molta feina feta, ho dic aquí, avui. Jo penso que ja hem acabat amb els comuns, un preacord sobre les competències que tenim de portar, recollint el que diu el senyor Jordi Gallardo, a millor criteri i les aportacions que vulguin fer els grups parlamentaris. Dilluns tinc una reunió amb els comuns per parlar del tema bàsicament de transferències, on hi ha criteris com aquests que de forma diferent plantegen la seva esmena. I a més ho dic perquè ho he dit en el debat d'orientació política, ho he dit diverses vegades, i agafo aquí el compromís en seu parlamentària que abans que sigui el mes tindrem un projecte de competències, un projecte de transferències, un preacord amb els comuns, que vostès sobiranament tindran de decidir si el veuen bé o malament. Agafo aquest compromís. I agafo aquest compromís perquè penso que és millor, tornant una mica a l'esmena, que presentem, pel tema competencial, pel que ens ocupa avui dia sobre el tema de transferències, un projecte. Jo penso que tots entendran que val més que comencem amb un projecte i no amb una fulla en blanc. I això no coaccioni i en tot doni tota classe de llibertat de fer les aportacions. Això és el que vaig compartir en detall ahir amb el Partit Socialdemòcrata. D'aquí poc hi ha una votació molt important. I espero, i ho desitjo, jo penso que he fet tots els esforços, potser tard, però s'ha fet perquè tingués vots, evidentment, del grup parlamentari demòcrata i també del Partit Socialdemòcrata, o si no, la congelació no passaria. Però tampoc li podem, almenys el govern pensa que no estigui a votar aquesta esmena, per una cosa que vostè entendrà, els comuns ja han fet els seus pressupostos, han fet els seus marcs pressupostaris i, per tant, ficar-ho ara, tot i que marca aquesta tendència i que ja dic que va una mica en el sentit del que va veure ahir a nivell de les inversions, no així, senyor Víctor Naudi. En tot cas ja ho discutirem amb vostè també, però no podem votar perquè realment ficaríem una tensió als comuns perquè molts d'ells ja han aprovat els seus pressupostos. I després simplement fer un recordatori a tots vostès i acabar després amb una referència del que ha passat aquest matí i fer-ho en positiu, que hi ha hagut un debat molt acalorat en alguns moments. Una és veritat, em feia referència al senyor Pere López i té raó. El fet que des del 93 el 80% estigués dedicat a inversions, el 20% bàsicament en qüestions socials, educatives i esportives,
i després que es canviés al 25%, al 35%, perquè hi ha hagut molts canvis, fins al 2015, on es va donar plena autonomia als comuns de poder fer el que volguessin. I per què es va fer? Es va fer perquè, pel cap baix, almenys això és el que indica la fiscalització del Tribunal de Comptes del 31 de desembre de 2015, 160 milions no es van dedicar bé. Jo, no sé vostè, senyor, si us ha pintat, jo tampoc us vaig dedicar bé, i la majoria, tots els partits polítics. Per tant, teníem una llei, independent de la fórmula, que no es podia complir. Ara hem d'aconseguir de fer una llei que es pugui complir, perquè de res serveix que ara el Tribunal de Comptes, i abans, quan érem jovens consellers, el senyor Eliseu Baró, a la Comissió de Finances, es digués any darrere any que no es complia i no passava res. I també es tenen de canviar coses molt importants. Per això em penso que, per això valoro molt en positiu aquesta proposta, i sobretot la conversa que vam tindre ahir. I després el que no pot ser és el que va passar a la Massana. Ho dic amb el sentit més positiu. La Massana que ha buscat una solució i que els cònsols amb els quals tinc un gran respecte penso que vam ajudar molt a buscar aquesta solució i de tal manera que el deute que tingués no computessi per deute, per dir-ho així, amb una fórmula que es va estar avalat pel Tribunal de Comptes. Ara estaríem en una situació, amb una llei vigent, solament ja per això, per els romanents i per això es té de canviar, que avui dia gairebé la Massana no existiria. I també hem de pensar en el que pot passar en un futur a Sant Julià de Lòria. Per això també amb vostè, senyor Pere López, li parlava que més enllà d'inversions, li parlava de conceptes de solidaritat, parlava ell en molt detall de qüestions d'energia, parlava de coses tan essencials com el compliment de la llei. Mira, aquest matí, i acabo, senyor síndic, hi ha hagut... Jo penso que hi ha hagut un gran debat, miri, i bàsicament no perquè el Partit Liberal no hagi participat, però hi ha hagut un gran debat i en un moment es parlava de corresponsabilitat. Llavors jo em giro cap a el que diu el senyor Miquel Alís, Miquel Alís també s'havia sentat molts anys aquí, el Miquel Aleix, i deia, si hi ha responsabilitat de que avui dia encara no la tinguem, la tenim tots, però qui la té més és el cap de govern. I aquest matí es parlava de corresponsabilitat. El senyor Sílvia Bonet parlàvem de corresponsabilitat des del punt de vista i amb un gran moment àlgid sobre qui representava més els valors socialdemòcrates. En un matí acalorat es parlava de corresponsabilitat, però per una llei, una altra, la llei de serveis socials i sociosanitaris. Jo el que apel·lo aquí, i sobretot a vostè, senyor Pere López, a vostè, senyor Rosicini, i a vostè, senyor Gerard Alís, a la responsabilitat, a la mateixa que tenim de compartir entre tots. I en tot cas, jo el que sí em tinc és forçar, espero que ens ho votin, sincerament. Vostès, si no voten, la meva obligació és de continuar. Ja m'ho va dir ahir, també. Però donaríem uns diners que els comuns no necessiten, ho he dit obertament. Una cosa és la responsabilitat que jo li demano que tingui, que amb això no l'acuso de res, però en tot cas jo el que li ofereixo a vostè i a tots és la corresponsabilitat de tirar endavant una nova llei de competències i una nova llei de transferències, perquè més enllà de buscar fórmules, aquestes fórmules després es tenen de complir i després es tenen d'ajustar a la realitat, evidentment no econòmica, que també, però també social de les parròquies i doncs també d'Andorra. Moltes gràcies.